I moltes gràcies per seguir-nos a una altra presentació del Maldà. Avui us volem parlar d'un espectacle que estrenarem la setmana que ve i que es diu Un segundo bajo la arena, del col·lectiu Desasosiego. Apunteu-vos-ho bé perquè hi seran des del 10 de maig fins al 4 de juny. Però abans cal que us avisem que aquesta setmana, fins diumenge, encara podeu venir a veure La punta de l'iceberg de la Virgueria. I queden molt poques entrades. Així que, si voleu reivindicar el plaer, trencar tabús i estereotips i celebrar la sexualitat, no us perdeu La punta de l'iceberg. Un espectacle entre teatre i instal·lació que segur que us sorprendrà i veureu el Maldà molt canviat. Per això he reunit el col·lectiu Desasosiego aquí al bar. Hola. Perquè ells són... Mira, us els presentaré. Ells són el Pol Toro, aixequeu la maneta, l'Àlex Solsona, la Camil·la Tron, el Pau Serés, la Carla Coll, a l'altra banda, i el Gaspar Corts. Doncs... Un segundo bajo la arena és un casament que ens han muntat aquí al Maldà. Va, expliqueu-nos-ho vosaltres millor, que ho fareu millor que jo. De què va aquesta festa? Que és una posada en escena que desdibuixa la línia entre públic i intèrprets, oi? Sí? Sí, no he dit que mentida. Encara no he dit que mentida. Va, què és un segundo bajo la arena? Nosaltres sempre diem que un segundo bajo la arena és... corregiu-me si m'equivoco també, un spin-off de Bodas de Sangre de Federico García Lorca. Un spin-off perquè agafem l'obra de Lorca i agafem un moment d'aquesta obra i nosaltres doncs, creem una peça nova amb personatges nous i amb una situació completament nova en la que sortim del dramatisme del Bodas de Sangre original per donar-li una sortida que té aquesta cluenda de ritual de celebració. Sí, com agafar el casament de Bodas de Sangre, el mític casament, sí, com el més... Una mica tràgic i una mica... tràgic, Bodas de Sangre, spoiler, però nosaltres li donem com un final alternatiu, amb uns personatges alternatius també, que no apareixen a l'obra original, i a més és una obra com que vol rendir homenatge a Lorca, a la seva figura i a la resta de les seves obres també. I tinc entès que barregeu música, teatre i, a més, la línia entre públic, quan és el que és l'escenari i el que és el públic, queda tot una mica desdibuixat. Com ho feu tot això? Què ens podeu dir? Després ja ho vindrem a veure, però una mica així per posar-nos el coquet. El que és interessant és que et trobes els tres personatges que estan en aquest banquet. 3-4. 3-4, sí, perdoneu, 3-4. Que te'ls trobes i estan com en aquest lloc on tu com a públic arribes i en formes part. No és només que vinguis a seure, sinó que vens a gaudir d'aquesta celebració que estem fent. Llavors, la música forma part, diguéssim, o entra en partit, perquè un dels músics de la boda s'ha quedat allà atrapat també amb ells, amb aquests tres personatges, i llavors, bueno, el projecte era guai perquè s'havia d'incorporar tota una música nova, una mica en poesia de Lorca i tot, però buscar aquella essència, bueno, no sé, jo he intentat buscar una essència com molt espiritual, però també que tingués tons andalusos i d'arrel d'allà, saps? Tot i que jo crec que més o menys ha quedat bastant barrejat. Sí, hem fet una barreja entre una cosa més folclòrica d'aquí i d'allà. D'aquí i d'allà, totalment. El que té un espectacle de creació, haureu de venir a veure. De fet, aquest espectacle es va estrenar a l'aire lliure, es va estrenar a la Fira Tàrrega. I ara ho heu hagut d'adaptar al Maldà. O als llocs tancats. Ha sigut molt complicada aquesta adaptació o què? Bueno, nosaltres sempre busquem espais com no convencionals, o sigui, espais on podria passar un banquet, o és el que intentem buscar. Llavors és veritat que les sales de teatre com més convencionals amb una caixa negra no ens encaixen, però al moment en què ens van obrir les portes del Maldà i vam veure com el terra i les cadires i els quadres, vam dir com, bueno, per què no? I no ho sé, ho provarem, a veure què tal, veniu a veure. Sí, aquí, o sigui, al final l'única, un dels requeriments és, es podria fer un casament aquí? Sí. Jo aquí m'ho imagino. Jo aquí m'imagino un casament, un banquet així... Petit comitè. Petit comitè, això sí. I Àlex, Carla, he entès que vosaltres heu liderat l'adaptació, la dramatúrgia, i han agafat una mica de Lorca, una mica de l'Oceu, una mica d'aquí, una mica d'allà. I com es fa aquest procés? Ha costat molt o què? Bueno, hem fet unes ouijas. No, però en plan... Al final és... No, hi ha molta mà nostra, però també respectant... Bueno, no sé, és que... Explica-ho tu. Bueno, s'ha respectat el Bodas de Sangre, s'ha respectat les frases originals de Lorca, clar, que a nosaltres ens interessaven per aquesta adaptació,
i nosaltres després hem donat el nostre punt de vista personal segons el que volíem dir. Llavors aquí també hi ha hagut la part de direcció, junt amb en Pau, a la que anàvem prenent aquestes decisions de que hi hagués el nostre discurs personal al mateix temps que la dramatúrgia també tenia aquest discurs. Al final era la dramatúrgia no va ser un escriure, tancar-se i comencem els assajos. La dramatúrgia s'anava elaborant i tota l'estona. Sí. Hi ha part de l'Orca i hi ha molta part nostra, però hi ha més part nostra. Hi ha part de l'Orca, el que volia dir jo, com que hi ha part de l'Orca de Bodes de Sangre que no està dita com pels mateixos personatges i bueno, és com una reinterpretació, però també hi ha molta part d'altres obres de l'Orca. Jo sempre penso que és molt divertit si hi ha fans de l'Orca. És el que anava a dir. Si no, no passa res, però si hi ha fans de l'Orca que han llegit molt les obres, és com divertit per trobar els easter eggs que hi ha, com en tota l'obra hi ha com, aquesta frase és de aquesta frase és de Maria Pineda. Aquest poema és de Romantero Gitano i aquest és de Poeta Nova York, i llavors jo crec que hem intentat com això, i això permet que fem com una mica d'homenatge així a la figura de l'Orca en general. Hi ha algú que no sigui fan de l'Orca? En tot cas, si encara coneixeu algú que no hi sigui, també el podeu portar a veure si així... Sí, completament s'enamorarà perfectament de l'Orca i tindrà ganes de descobrir-lo més, de llegir-lo més i de veure moltes coses més. De fet, els temes de Bodes de Sangre i de l'Orca en general són la solitud, l'aïllament, la importància dels rituals com la celebració... Tot això, que potser es va escriure deu fer quasi 100 anys, potser encara no, encara són molt presents. No? Heu fet també aquesta reflexió de dir, escolta, què passa amb l'Orca, que encara sembla que sortia al diari ahir? Exacte, sí. Això fa una mica de por i tot. Sí. De com hi ha temes que encara estan sense resoldre i moltes coses que... Bueno. Al final, com és la gràcia dels clàssics, com que han evolucionat, però els clàssics estan igual, la societat estem igual, llavors aquí ens hem de preocupar, però el text encara ens segueix encaixant perfectament, per tant, a gaudir-lo. La Carla, la Camil, el Pol i el Gaspar són els intèrprets que s'enfronten al públic, digue-li així, cada funció. I entenc que deu ser una funció diferent cada cop, tenint el públic tan integrat. El que és bonic és que al tenir-los tan a prop, cada dia és com més diferent. Hi ha parts de l'obra que si tu estàs més a prop meu, d'on jo em situo, llegiràs unes coses del meu personatge que, per exemple, si estàs més a prop de la Carla, de la Camil, inclús del Gaspar, no trobaràs. I penso que això és molt interessant. Que en una mateixa obra tens les parts generals que les escolta com si diguéssim tothom, però llavors tens detalls de cada personatge que et poden fer viure la història d'una manera o d'una altra. I això a mi em sembla preciós. I cada obra és diferent, el públic que et pots trobar una iaia que té molta xarrola i t'has d'estar donant molta xarrola a la iaia mentre has d'estar al mateix temps pendent de quan ve la teva rèplica, i això a mi m'encanta, jo me'l passo teta. Doncs si encara no us heu enamorat d'aquest espectacle sense veure'l, com és el meu cas, també us diré que ha guanyat premis i tot, Ojo! Premi Moritz de Fira Tàrrega a la millor estrena de carrer 2022, premi al millor espectacle nova veu dels Premis de la Crítica 2022 i tots els que vindran. I a més, gràcies a això, o no, gràcies a això no, perquè sí, duen una extensa gira en teatres i festivals a Catalunya i per Espanya també. Què us ho esperàveu, això, o què? Com porteu la No ens esperàvem per res. O sigui, de fet, no ens esperàvem estar a Tàrrega, no ens esperàvem com tot el que ens està passant, no ens esperàvem venir al Maldà, no ens esperàvem tot el que ens vindrà, que esperem que siguin moltes coses bones. Bueno, no sé. Jo crec que ningú s'esperava això. Jo recordo els primers Skypes que fèiem i deies, hòstia, que guai que ja anem a Fira Tàrrega i que ara tot això està passant. A vegades ho pensem. Sí, acabem de començar al final. És un detall, com som bastant joves, acabem de començar, és la nostra primera peça, llavors és molt especial que ens estigui passant això ara. I segur que això es transmet al públic. Jo ara els demanaré que se'n vagin a l'altra banda del Maldà a preparar un tast... Voleu afegir alguna cosa més? A part de dir a tothom que vingui, que serà molt guai. No, ara us faran un fragment o una mena de... un tastet d'un segundo bajo l'arena, que recordo que seran aquí del... no m'ho sé de memòria? Del 10 de maig al 4 de juny, ja va dir... Del 10 de maig al 4 de juny. Aneu a comprar entrades corrent al maldà.cat perquè després s'acaben i tots són plors. Així que si us voleu anar preparant... Jo, mentrestant us faré la típica agenda que fem a cada roda de premsa del Maldà. Primer, cal recordar que demà mateix, dia 4 de maig, s'estrena
El Brossa, Espai Escènic La Seca, no us recordo molt bé com es diu el teatre. La Setena Porta, de fet s'estrena ja per segona temporada, és una reestrena. És un espectacle amb dramatúrgia de Laura Oberta a partir de textos de Joan Brossa que us encantarà. Ens fa moltíssima il·lusió tornar-hi a ser. I a part d'això, gira per Catalunya, que ja sabeu que també ens encanta. El Bon Policia el podreu veure el 2 de juny a Palamós i els secundaris comença la seva gira i començarem el 10 de juny a la Canonja. Així que us esperem, crec que ja estan preparats. Us deixem amb un tastet de l'espectacle Un segundo bajo la arena del col·lectiu Desasosiego. La luna es un pozo chico, las flores no valen nada, lo que valen son tus brazos. Cuando de noche me abrazas, las manos de mi cariño te están bordando una capa y con agrimandera en mis y con mezcladillas de agua. Doncs ja ho sabeu, a partir del 10 de maig us esperem aquí al Maldà, Un segundo bajo l'arena amb tots aquests cracs. Us esperem! Us esperem! Salut, salut! Tallar sempre em costa.